Benvinguts a la segona entrega de Halloween d'aquest any. Ara, envenenarem la poma, farem un conjur. Anem a fer aquest conjur màgic. Abracadabra, pata de cabra. Que aquesta poma quedi enverinada. Has passat amb la fumarada. Calla, t'has saludat. Hola, famílies. Doncs aquí anem a fer la manualitat, que és la poma enverinada, com heu vist a les bruixes que estaven allà fent conjuros. Doncs aquí la tenim. És daurada perquè l'IKEA abans en tenien de vermelles i quan vaig anar a buscar per fer la segona, pues només quedaven daurades o quedaven en gris. Vermelles han dit que ja no en fan més, o sigui que, i daurades tampoc. És el que hi ha, si no es pot pintar, també. Aleshores, és superfàcil. Són unes pomes que ja veureu que tenen, es poden treure la tapa, si es pot, i són perfumades. Aquesta fa olor de poma, canella i vainilla i les altres, aquestes grises, només de poma. És superfàcil, necessitem només això, eines per fer ceràmica i coses d'aquestes que podeu trobar-ne de jugar de nens o si no, amb un ganivet de casa i després el netegeu, i alguna cosa que sigui per amassar, per donar-li forma. Pot ser una botella, pot ser un got, si no teniu res més. I necessitarem, jo he fet servir pasta d'aquesta que seca a l'aire, o sigui que agafem un tros, més o menys, és d'aquestes de, ara no sé com és, sembla que és de mig quilo, doncs agafo un terç de la pasta, més o menys. Agafes aquí així, l'emboliquem bé perquè després no se'ns assequi i puguem fer altres coses, i ara doncs toca amassar-la una miqueta. Fem una piloteta, és super fàcil, ja ho veureu. Posem aquí, estirem una mica, no fa falta que ens quedi perfecte de la mateixa grossor tot. Aquí així, estirem una mica per aquí. Si ens queda imperfecte ja ens va bé, perquè total és una poma enverinada. Aquí així, llavors agafem la nostra poma, jo per exemple aquesta que té aquí està una mica magullada, doncs l'aprofitaré per tapar-la. Entrem aquí així i l'anirem posant bé tota sencera. Aquí taparem una mica, farem la forma de la part de dalt de la poma, així, aquí anirem donant-li forma també, aixafant, per aquí, si hi ha una part com aquí que ens està quedant una miqueta lletja, agafem el ganivet aquest, tallem i després unim i ja està. Unim així, posem bé i llavors amb una mica d'aigua tot el que quedi així més fora i com mig trencat es va passant aquí el ditet. I aprofitarem perquè la poma aquesta, el piuet, el rabillo, Marc, com es diu? Rabillo, rabill. Ostres, ni idea. El rabillo de la poma. I Pompeu Fabra, amb mi, vamos. Està content de conèixer. Content de conèixer. Fem així una miqueta. Perfecte, mira, jo la tinc aquí amb la forma que jo hi he volgut o com m'ha quedat. I llavors amb el ganivetet aquest, però si voleu podeu fer-se un de casa, mireu una part que us agradi. I la idea és fer-li els ulls, el nas, i fer totes les formes aquestes que fa com si estigués gotejant el malefici, l'enverenament. Començarem, jo ho faré aquí, perquè així tinc més temps, més lloc per fer-li com si fos les dents, i ahir vaig. Perfecte, i un cop tinguem aquí la forma que li hem fet, com hem volgut i així, ara el que hem de fer és allisar una miqueta els bordes d'aquí del nas, dels ulls, d'aquí baix, i anar fent amb el dit, i paciència. Ja està allisat, i com que és una esperma que se li treu la tapa, si ho deixem així no la podrem obrir mai més. Aleshores és important que agafem i amb el mateix ganivet, al tenir els ulls aquí posats, li hem de fer tota una marca per poder-lo obrir després.
Doncs ja tenim aquí l'obertura feta i l'únic que ens quedarà és deixar que s'assequi i pintar-ho. Llavors ens quedarà una cosa com aquesta i que es pot obrir. Després ho tanques i quan s'acaba l'espela doncs en pots fer més o la pots deixar així com a decoració. I fins aquí! Que vagi bé! Adeu! Abra cadabra i la poma ja està enverinada! Mireu que bé que m'ha quedat aquesta poma de la perdició. Ara, quan arribi la Blancaneus, li donaré, s'ho menjarà i caurà ja dormida. Ja estem preparats pel següent vídeo? Anirem a fer unes postres boníssimes, eh? Què és sí, això? Sí, Blancaneus, un regal per tu, una poma, perquè te la mengis. Oh, gràcies! Ai, però, ostres, amb l'humaca, que és, jo la posaria de dorm. Que no, Blancaneus, que te l'has de menjar. Et vols dir que me l'he de menjar? Sí. I com me la menjo? Com es pot menjar una... Perquè jo necessito, si no tinc una bona recepta, a mi no em surt, saps el que vull dir-te? Que potser que menjar-m'ho així de cru tampoc em ve de gust. Potser el que forn... Que està molt bona de crua. Sí? Vols sí, dir? Sí. Vols... Sí, però amb aquesta pell, vols dir? Perquè, sí, la sí, pell es menja. La pell, però vols dir que amb tant de pesticida és bo? I després, saps que hi ha gent que li fa? Què? Hi ha gent que li posa una mena com de cera. Que és bona la cera aquesta, que es pot menjar, és menjable. Vols dir que és comestible? És que a mi la cera no m'agrada, eh? Jo la cera mirant oi per les abelles, saps què vull dir-te? Perquè jo, així, una poma que dius amb tot el pesticida i tal, no sé, jo amb la pell no me la menjo, noia, no me la menjo. Mira, Blancaneus, agafes la poma i fas... que bona que està! Bueno, gent, doncs aquí veieu com s'enverina una bruixa. Moltes gràcies i fins al proper. Doneu-li like i subscriviu-vos i tal i qual Pasqual. La que s'ha passat amb el fum.